Hola, bona tarda, Gemma. Doncs sí, és que la corporació local ja està reunida a la sala de plens perquè és a punt de començar la sessió extraordinària que ha de debatre les ordenances fiscals de l'exercici 2025. Aquest és l'únic punt de l'ordre del dia. Per l'exercici 2025, l'equip de govern proposa efectuar increments molt determinats en algunes ordenances fiscals i la tònica general és incrementar un 2,4% les tarifes vigents. Altres modificacions que es presenten avui a l'aprovació per part del ple de la corporació es refereixen a aspectes substantius o formals, com millores del redactat o la inclusió d'algun nou supòsit de tributació o aclariment de benefici fiscal. Per a l'ordenança reguladora de la taxa de gestió de residus municipals, la proposta és d'un increment del 17,20% respecte a enguany, de tal manera que quedaria coberta el 98% de la totalitat del cost del servei com marca la normativa. Ara sí, l'alcaldessa de Santa Bàrbara és a punt d'iniciar aquesta sessió que, com dèiem, ha d'aprovar aquestes ordenances fiscals pel proper any. Una altra ordenança fiscal important és la de l'impost de béns immobles, que presenta també novetats importants en matèria de beneficis fiscals. S'incrementen un 2,4, així per immoble de naturalesa urbana es fixa el tipus impositiu al 0,596% i per immobles de naturalesa rústica en el 0,886%. Ara sí, escoltem a la Isabel García, alcaldessa de Santa Perpètua, i és que comença aquesta sessió plenària. Ens escolten pels diferents mitjans. Benvinguts a aquesta convocatòria de ple de la Corporació Extraordinari amb un únic punt de l'ordre del dia que és de la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals i és l'aprovació provisional de les ordenances fiscals per l'exercici 2025. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Regidores, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua, molt bona tarda. Estem davant d'una proposta que any rere any presentem al plenari, que és la modificació de les ordenances fiscals, i encara que és sabut per què serveix un ajuntament, què fem amb un ajuntament, em permeten que torni a fer un recordatori, perquè existeix una funció social, una utilitat social i una utilitat pública en els impostos, en les taxes, en els preus públics i en la manera de gestionar-los per les diferents forces polítiques als diferents municipis, a l'Estat i a la comunitat autònoma. Nosaltres prestem serveis en matèria de seguretat ciutadana, en ordenació del trànsit de vehicles i de persones en les vies públiques, prestem serveis en matèria de protecció civil, amb ordenació, execució de la disciplina urbanística. També prestem serveis en matèria de promoció i gestió de l'habitatge, també amb parcs i jardins públics, també amb vies públiques i urbanes i rurals. També prestem serveis en matèria de protecció del medi ambient, és a dir, de prevenció de la contaminació atmosfèrica, sonora, el control de les activitats classificades, també la protecció dels espais naturals i la potenciació i el manteniment dels espais verds i la erradicació d'abocaments incontrolats i també en matèria d'educació ambiental. A Santa Perpètua també prestem serveis en matèria de mercats i de fires i també en matèria de defensa dels usuaris, dels consumidors, per tal de garantir la salut, la seguretat i els interessos legítims i econòmics d'aquests consumidors. També a Santa Perpètua participem en matèria de gestió de l'assistència primària a la salut. També prestem serveis en matèria de cementiris i serveis funeraris i així mateix en serveis socials i la promoció i la reinserció social. L'Ajuntament de Santa Bàrbara també presta serveis en matèria de subministrament d'aigua, el clavegueram i el tractament de les aigües residuals, a l'enllumenat públic, la neteja viària, la recollida i el tractament dels residus. També són objecte del que fem a l'Ajuntament. També prestem serveis en matèria de transport públic de viatgers i també en activitats i instal·lacions culturals, esportives i ocupació del lleure i del turisme. L'Ajuntament de Santa Perpètua també participa en la promoció de l'ensenyament i alhora en el manteniment dels col·legis públics
dels col·legis públics que són propietat de primària, que són, com saben, propietat de l'Ajuntament. És a dir, el que fem a l'Ajuntament és important i, en aquest sentit, a Santa Perpètua té molta importància el treball de la promoció econòmica local, que estimula la creació de treball i augmenta la competitivitat del teixit industrial i comercial. I per tot això, en el seu dia, es va crear el Servei de Desenvolupament Local i Comerç, que entre les seves tasques, que també prestem des de l'Ajuntament, busca l'inseriment de la població en el mercat de treball i que demanda i que darrerament la crisi econòmica d'abast mundial ha guanyat pes i feina diària. El municipi té competències i també en ordenació i regulació de les activitats comercials i en aquest sentit des del desenvolupament local i comerç ho fem a través també en col·laboració amb les associacions de comerciants del municipi per tal de treballar amb el foment del comerç local. L'Ajuntament de Santa Perpètua també compta amb personal especialitzat per la defensa, per la promoció esportiva i la gestió dels equipaments i instal·lacions municipals esportives. Disposa d'un nombre important d'equipaments esportius que posa a disposició de les entitats municipals, de les entitats del municipi i de la població en general. Parlem dels pavellons municipals, de la pista poliesportiva coberta, de les piscines, la coberta i la descoberta, també parlem de les sales d'activitats dirigides i també parlem de les instal·lacions del camp de futbol Paco Navarro, que també són serveis municipals. L'Ajuntament també exerceix funcions i competències en matèria de dinamització i difusió cultural i manté diferents equipaments culturals i educatius pel que afavoreixen el desenvolupament de les persones i també procurant el manteniment d'un patrimoni històric i artístic. En aquest sentit, tenen un pes rellevant el nou Museu del Treball i la Indústria Viva, la EMA, la xarxa de centres cívics, la Biblioteca Josep Jardí, la Granja Sol de Vila, els col·legis de primària, com he dit abans, el camp i, per què no dir-ho, també el ric patrimoni cultural que tenim a Santa Perpètua. I també es treballa de manera molt acurada en la defensa de la llengua i en el perfeccionament de la llengua al conjunt de la ciutadania. Així mateix, a Santa Perpètua, que és una localitat compromesa amb la igualtat d'oportunitats, amb la salut, amb la lluita contra el canvi climàtic, amb l'accés a l'habitatge en condicions d'igualtat, són molt, molt importants els serveis d'atenció que es presten pel personal de serveis socials, de nova ciutadania, d'habitatge i de rehabilitació, als serveis municipals de medi ambient, d'acció climàtica i també de forma molt acurada amb independència del lloc on hagis nascut. I això és perquè entenguin que tots els serveis que presta un ajuntament i d'on provenen els ingressos tenen una voluntat especialment d'utilitat pública i de sosteniment dels serveis municipals, perquè aquesta és la utilitat social dels impostos. A l'Ajuntament de Santa Perpètua existeixen tot un seguit de serveis que l'Ajuntament presta i pels quals no s'obté cap contraprestació directa. Senzillament, els mateixos es presten directament des de la cistella d'impostos. Una part d'aquests ja els he explicat anteriorment. És important que tinguem en consideració que estem davant d'una proposta que planteja un increment moderat dels tributs, fixat bàsicament en dues figures tributàries, l'impost de béns immobles amb un increment IPC del mes d'agost, que és el que hem fet servir en els últims anys, i per altra banda, l'actualització de la taxa de residus municipal que s'actualitza en aquest cas d'acord amb interès de llei, la llei 7/22, que també ens afecta l'any passat i l'any 2023 i que ens obliga a una actualització d'aquesta taxa en el 17% per tal que la cobertura
de la taxa sigui el més proper al 100%, al 100%, que és el que ens obliga a la llei. Estem davant d'una situació seriosa, una crisi sanitària que ha portat alhora també una crisi econòmica esdevinguda per la guerra que s'està produint a Ucraïna o per la guerra que s'està produint al Pròxim Orient. Aquestes guerres repercuteixen en com ha de ser l'actuació també que rebem per part de l'Ajuntament. Els costos, l'increment de costos que rebrà aquest Ajuntament i que ha rebut en aquest Ajuntament en els últims anys, disculpin, no s'assembla gens ni mica al que nosaltres fem amb l'actualització dels tributs. És important dir que estem davant d'una actualització de tributs que ens aportarà al voltant de 650.000 euros de nous ingressos, però que és molt possible que els costos que tinguem en el futur sigui superior a aquests 650.000 euros i, en tot cas, haurem de seguir treballant en allò que hem començat durant aquest any 2024 en la millora, en l'eixamplament, en la consolidació de les bases fiscals que ens permetin generar recursos extraordinaris i alhora consolidar padrons. Bàsicament estem parlant de l'impost d'activitats econòmiques, de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, de la taxa que paguen les empreses subministradores i comercialitzadores de serveis, llum, gas, telefonia mòbil, etcètera, i que això ens ha de permetre, com he dit abans, millorar les nostres bases fiscals. Vull acabar dient que estem davant d'una proposta molt treballada, una proposta que planteja una utilitat social i una utilitat pública molt definida i molt clara de la càrrega fiscal dels impostos, un increment 2,40% de l'impost de béns immobles, una actualització fins al 98% del grau de cobertura, perquè ja coneixen tots i ho sabem tothom, de la taxa de residus vinculada a un nou model de gestió de residus que no ha estat possible poder implementar durant l'any 2024. Com hem explicat en algunes ocasions, això malauradament nosaltres sortíem a finals de 2023 quan aprovaven les ordenances fiscals per l'any 2024 en posició de que a partir de l'1 d'abril d'aquest any tinguéssim els contenidors tancats, els contenidors intel·ligents, i poguéssim haver fet el canvi al nou model de gestió de residus, però malauradament, desgraciadament, una de les empreses que han participat en aquest procés de licitació de la compra dels contenidors ha interposat fins a dos recursos. A l'últim no li han donat la raó i l'Ajuntament hem signat ara fa pocs dies aquest contracte de subministrament de contenidors i a principis del mes de març, màxim al mes d'abril, tindrem els nous contenidors. Això ens permetrà establir el nou model de gestió de residus i alhora, de cara a 2026, disposar de les dades que permetin a aquest Ajuntament fer el que no hem pogut fer a 2024, que és aplicar la taxa justa o la taxa per aportació a partir de l'any 2026. Aquesta és l'interès i per això també treballem. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? Molt bé, doncs té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant, regidor. Sí, gràcies. Pues nos encontramos, como cada año, por estas fechas, ante la subida de impuestos y tasas que el Gobierno municipal aplica y que la ciudadanía paga, porque, como ha quedado bien claro con el discurso del ponente, el Ayuntamiento presta servicios a la ciudadanía y, evidentemente, hay que pagarlos.
En esta ocasión nos encontramos ante una subida generalizada del 2,4% en línea, como comentó el ponente, con el IPC de agosto, que recordemos que es un valor válido para este Gobierno siempre y cuando sea positivo, porque el año que fue negativo no se les pasó por la cabeza bajar los impuestos y siempre y cuando no haya elecciones municipales el año siguiente, porque ahí la lógica del IPC tampoco aplica. Y entonces sí, en ese momento sí que se pueden congelar los impuestos pues en un ejercicio de electoralismo total y absoluto. Respecto al incremento del 17% de la tasa de basuras, pues comprendemos la necesidad de hacerlo, lo venimos comentando desde hace ya muchísimo tiempo, hay que cumplir con esa ley que dice que el servicio tiene que ser cubierto de manera íntegra por la tasa y cubrir pues todos los costes, pero precisamente por esa carga adicional y esa subida adicional que todos los ciudadanos vamos a sufrir ahora, creemos que hubiese sido más que razonable mantener, por lo menos congelar, el resto de tasas e impuestos como si el año que viene hubiese elecciones municipales. Como digo, si el incremento de la tasa de basuras es inevitable por mandato legal, pues deberíamos de haber explorado esas alternativas que no supusieran seguir aumentando la carga impositiva a los vecinos, perjudicando su economía familiar, su poder adquisitivo, en unos momentos que, como el propio ponente ha comentado, no son fáciles porque el coste de vida es cada vez mayor y con esta subida de impuestos y la no congelación, ya no la bajada, la no congelación de las tasas e impuestos que sí que podríamos haber congelado, pues vamos a acrecentar, vamos a perjudicar a las familias del municipio y es por ese motivo por el que creo que no es novedad para nadie, pues votaremos en contra. Té la paraula la senyora Júlia González. Endavant, regidora. Gracias, alcaldesa. No puede extrañarnos que todas, pero todas las tasas que hay en este ayuntamiento suban. Decir que ustedes no dan tregua porque volvemos los ciudadanos de a pie a sufrir la subida de todos los impuestos y más para nuestras empresas, como las tasas, y no acabarán en estos porque los estatales ya vienen de camino. Solo pedimos moderación y no hacer que cada año hacer que suban y suban. Los ciudadanos no se merecen tanto, sabemos que los servicios hay que cubrirlos, pero podría ser de forma más moderada. Por eso el Partido Popular en este caso votará en contra, igual que el año pasado. Creemos que los sueldos siguen sin subir, pero los impuestos no paran de subir. Así que, perdón, los sueldos no paran de… se están moderados y los impuestos no paran de subir. Y los ciudadanos casi no tienen ya casi ni para vivir. Entonces, en este caso el Partido Popular votará en contra. Gracias. Té la paraula el senyor Joan Martínez. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bueno, en primer lloc, volem agrair a l'equip tècnic la seva feina, la dedicació per a l'elaboració d'aquestes ordenances fiscals, també al regidor. La seva tasca és clau per assegurar que la gestió dels recursos sigui cada cop més eficient. És essencial que els ajuntaments garanteixin uns ingressos municipals suficients per mantenir la qualitat dels serveis i finançar polítiques socials i inversions. Això és primordial, però també ho és buscar un equilibri entre ingressos i despeses. Avui parlem dels ingressos i vostès han decidit que serà suficient amb un increment general del 2,4% en la majoria de taxes. Entenem que s'hagi pres com a referència l'IPC del mes d'agost, és un referent, però aquest any la situació beneficiarà més l'Ajuntament que els ciutadans, ja que la tendència de l'IPC va a la baixa, és clarament a la baixa, només cal veure la de setembre, que va tancar l'1,5%. Com a PSC volem expressar la nostra preocupació per altres increments de taxes que van més enllà d'aquest 2,4 i ens preguntem si són realment justificats i necessaris, ja que moltes d'aquestes pujades superen fins i tot el 10%. Com per exemple, com es pot fomentar l'esport amb increments del 15% en les taxes vinculades a les activitats esportives? Ens fa pensar si aquests arguments estan destinats o bé a finançar les obres del nou pavelló o a millorar les finances municipals, que ja fa temps que donen senyals, i avui seré una miqueta suau en l'exposició, senyals de preocupació. Tampoc podem passar per alt les pujades que afecten el nostre jovent, com pot ser el lloguer de les pistes de tennis per a menors de 18 anys, que també supera el 15%. Aquest increment no té en compte la situació econòmica de les famílies ni les dificultats que poden tenir els menors per accedir a aquestes activitats esportives. De fet, ens estem tocant la seva setmanada.
Pel que fa a la taxa de residus, l'any passat es van comprometre que s'aplicaria una taxa justa amb bonificacions per a aquelles que separen i reciclen correctament. Avui, però, aquestes bonificacions no estan reflectides a les ordenances. Sabem que encara no s'ha implantat el nou sistema de recollida selectiva, però la ciutadania, quan vegi que se li puja la taxa de residus un any més, un 17%, i a més la del Consell Comarcal, es tornarà a sentir decebuda i emprenyada. No sé, ja ho sabem, no? Que serà així. De fet, per segon any consecutiu, estarem castigant aquells ciutadans que han fet un esforç per millorar la gestió dels residus i, sobretot, perquè se'ls va donar l'esperança de ser compensats el 2025. Per tant, nosaltres demanem, en vistes que no, aquesta pujada no serà revisada i que acabarà sent el 17, que facin els esforços necessaris perquè aquells que fan bé les coses no es vegin perjudicats de nou. I aquí, bueno, ja els llanço una pregunta, si pensen complir aquest compromís per aquest exercici 2025 i si ho tenen previst. Tan fàcil com, un cop analitzat l'exercici 2025 de tancament de taxes, en comptes d'aplicar el 2026, també tingui algun tipus de caràcter retroactiu de bonificació a la taxa del 2025. Perquè vostès van demanar un esforç i la ciutadania l'ha fet, i ara vostès han de fer la part que els pertoca. Per tot això, nosaltres com a PSC ens abstindrem amb aquesta votació amb l'esperança que les futures decisions es prenguin amb una visió més social i justa. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. A veure, els impostos s'han d'actualitzar. L'increment del 2,4% en l'IBI i cap increment més en la cistella d'impostos que afecta les famílies, amb excepció de la taxa de residus, que venim obligats per una llei, la llei 7/22, que ja és la de ben conèixer de tothom i que ens obliga a que la taxa sigui no deficitària, això, malauradament, ja sap tothom que el 10 d'abril de 2025 és obligatori que les taxes no siguin deficitàries. Què ha fet l'Ajuntament amb la taxa de residus? Ha fet un dimensionament de què s'entén com a servei de recollida i transport de residus en el nou model. I aquest esforç de redimensionament també ha aconseguit que els costos que té aquest servei respecte dels que hagués tingut si haguéssim mantingut el sistema anterior es redueixin de memòria vora el 15% de memòria, els hi parlo de memòria. Això és important perquè aquest servei té menys costos en 2025 dels que tenia a 31 de desembre de 2024 i aquest és un esforç interpolític i tècnic de com es redimensiona el nou model de gestió. Aquí hi ha una aportació ja clara pel senyor Kevin Romero, que ho ha dit, del conjunt de la cistella d'impostos amb costos que abans estaven a residus i que ara passen a altres serveis del conjunt de la prestació de recollida viària, recollida d'andròmines, etc., que queden fora de la taxa. Perdó, recollida viària, neteja viària, disculpin, no recollida viària, neteja viària que queden fora de la taxa. Perquè ja saben vostès, com els he dit al principi, que per la neteja dels carrers els ajuntaments no poden cobrar taxes. També estan, com hem dit abans, la policia, al conjunt de la cistella general, a l'IBI, als vehicles, a l'IAE, a les plusvàlues, a l'ICIO. És on està aquest marc general d'impostos. A les famílies, si us centrem en les famílies, els afecta a l'IBI, als vehicles, als residus, l'aigua, és bàsicament un gual si tenen una casa, és bàsicament el que els afecta. Això per la banda de què hem fet amb la taxa de residus i ja tenim un compromís. Una part dels costos del 24 no s'apliquen al 25. Una part important, no una part petita. O sigui, no estem fent electoralisme en cap moment. El que estem fent és dimensionar el que considerem que ha de ser
que és el nou model de gestió de residus. Quin és el nostre dolor intern? El nostre dolor intern és no haver tingut l'oportunitat de ser prova pilot dins de la comarca del Vallès Occidental amb els contenidors intel·ligents, que era el que ens havien proposat quan vam iniciar la licitació a finals de l'any 23, amb l'objectiu de tenir-los instal·lats als carrers de Santa Perpètua, del casc urbà de Santa Perpètua, a la primera part de l'exercici 24, i que això ens hagués permès, i hi ha gent en aquesta mesa, en aquesta taula, que en sap molt més que jo i podria parlar amb més tranquil·litat del tema, però ens hauria permès tenir dades durant l'exercici 25, el primer trimestre del 25, explotar-les, veure què ha passat, com ha anat el comportament i crear l'itinerari de la taxa justa o de la taxa per aportacions, que aquest és el que hem de poder fer en 2025. Fins que no tinguis dades objectives i protegides, no pots construir la futura taxa. Home, jo tinc un llistat aquí de les bonificacions que existeixen dins de les ordenances fiscals de l'Ajuntament de Santa Perpètua, algunes de molts anys enrere i altres que són noves, les puc llegir, però hi ha una molt bona que té a veure amb com fem la gestió dels residus. Si fem un número d'aportacions a la deixalleria, en aquest moment ja tenim dret a una bonificació fins al 15%. Important. Si malauradament els nostres ingressos no superen uns imports amb una graduació, també tenim altres bonificacions. Dic si malauradament, ojalà tothom tingués ingressos superiors, totes les famílies tinguessin rendes superiors a les que diu el quadre, també tenim dret a una acumulació de bonificació. O sigui, no són bonificacions incompatibles. I aquestes bonificacions, la del bon comportament en la família que fa el correcte o el comerç que fa el correcte amb la gestió dels residus i utilitza la deixalleria, també ens beneficien dins de les limitacions d'aquesta taxa, que encara no és la que hem desitjat tenir el 2024, el 2025, dins d'aquesta limitació, aquest comportament redueix la taxa municipal i fa el mateix, és vaso comunicante amb la taxa comarcal. O sigui, beneficia també la taxa comarcal. Els sous pugen, no pugen? A mi sempre em sembla que els sous pugen poc. Sempre em sembla que els sous pugen poc i que haurien de pujar més. Vivim el país que vivim i ojalà pugessin molt més del que pugen, però les empreses, les administracions actualitzen normalment els sous via conveni propi d'empresa, via conveni de sector, de RAM, via conveni provincial, via conveni estatal. I l'actualització que fa aquest Ajuntament dels Tributs, si deixem fora la taxa de residus, que ja sé que no la podem deixar fora perquè és aquesta obligació que tenim, que no ho hem fet mai, perquè Santa Perpètua durant molts anys ha aportat del conjunt dels impostos a la taxa de residus 60 euros de cada 100. Si el conjunt de la ciutadania m'ha aportat a la taxa de residus durant molts anys 60 euros de cada 100. O sigui que sabem que la cosa és així, ens sembla que si deixem de banda la taxa de residus ens veiem obligats, però que ja hem fet, com he explicat abans, un estudi que estableix els nous costos del servei i efectivament redueix els costos i alhora redueix la càrrega fiscal sobre la ciutadania i sobre els comerciants que hagin decidit que sigui l'Ajuntament qui li presti el servei. No hem d'oblidar que els comerciants poden tenir un gestor privat de residus i no ser l'Ajuntament qui presti el servei. Si deixem de banda això,
l'increment dels tributs és molt bàsic, perquè en la càrrega fiscal de la meva família o del meu comerç no em toquen els vehicles, no em toquen l'aigua, l'increment del qual és el 2,4%. Dic els generalistes, no estic pensant en altre tipus de tributs. I sí que és veritat que, si em permeten, faig un resum final. Hi ha una actualització tarifària en algunes de les taxes, però no en les que són d'abast generalista. Són taxes que tenen una repercussió fiscal molt petita. No fem servir el llenguatge per dir no, és que les activitats dirigides del complejo deportivo s'incrementen tal. No fem servir això. Parlem realment del que estem dient, que el que aporta en el conjunt de la capacitat de l'Ajuntament, de la capacitat financera, de la caixa de l'Ajuntament, és un recurs molt petit. Jo els vull agrair als que han decidit, al grup municipal que ha decidit abstenir-se, que ja saben el que penso de les abstencions, i crec que és un vot generós, una abstenció, i també els que han decidit que han de fer un vot contrari, els vull agrair, en tot cas, la participació i també el debat. Però, sobretot, vull agrair a les companyes i als companys de l'equip de govern, a les tècniques i als tècnics d'aquest Ajuntament, que han fet un esforç per fer les seves aportacions tècniques dins de les ordenances fiscals, per fer els estudis nous, i també, permetin que ho digui obertament, hi ha persones tècniques de l'Ajuntament de Santa Perpètua que treballen de valent moltíssim cada dia i que fan una feina fantàstica, entre elles doncs, la gent que s'està dedicant a l'actualització i a l'enxamplament de les bases fiscals, que seran una font d'ingressos important que també permetrà a l'Ajuntament, tant en el 24 com en exercicis futurs, no de manera infinita, però sí en els propers 3-4 exercicis futurs, mantenir una pressió fiscal molt moderada o fins i tot no haver d'incrementar els impostos, encara que el 2,4 no sigui cap increment i sigui una, no arribi ni a l'actualització de costos que suportarem en el proper any 2025 i que ja venim suportant en anys anteriors i que coneixen perfectament que l'increment dels costos corrents no estan ni de bon tros ni en el 2,4, ni en el 5, ni en el 7, ni en el 10, sinó, malauradament, bastant per sobre. Algun comentari més? No? Doncs deixem que, abans de passar a la votació i escoltades, evidentment, les aportacions que han fet els regidors i regidores, permeti'm que ressalti algunes de les característiques que conformen la proposta de les ordenances fiscals pel 2025 i el marc econòmic en el que es presenten. En primer lloc, voldria destacar que les ordenances fiscals que presentem seran una peça clau en l'elaboració dels pressupostos municipals pel 2025, perquè entre els impostos, les taxes i els preus públics suposen una part molt important dels ingressos municipals, aproximadament un 65% del total d'ingressos. Venim d'una etapa amb una gran tensió inflacionista que s'ha pogut controlar en els darrers mesos i que ens ha situat Espanya com el país amb una inflació més baixa dins del conjunt de la Unió Europea, fins i tot per sota de la inflació referenciada pel Banc Central Europeu, que és el del 2%. D'altra banda, les dades de la recuperació econòmica continuen sent positives, en creixement econòmic i en creació d'ocupació estable. Ho hem pogut veure en les dades de setembre d'ocupació i d'atur a Santa Perpètua, que ens situen en un atur registrat del 8,9%. Podem dir que l'economia i l'ocupació estan resistint en una situació internacional molt complexa, marcada per conflictes i guerres que desestabilitzen els mercats i enfosqueixen el futur.
Davant d'aquesta situació, vull destacar que el principal objectiu de l'equip de govern a l'hora de presentar la proposta d'ordenances fiscals pel 2025 és assegurar un nivell d'ingressos municipals suficients per mantenir el nivell de serveis de qualitat a la ciutadania i poder finançar les polítiques socials, les inversions municipals i altres serveis amb garanties de suficiència i qualitat. Aquest és l'equilibri que mantenen les ordenances fiscals pel 2025 amb una fiscalitat moderada, incrementar impostos i taxes en la majoria de casos del 2,4%, que és l'IPC de referència del passat mes d'agost, com ho hem fet en els darrers anys. Aquesta regla té dues excepcions bàsiques, com ja s'ha comentat, que és la taxa de residus i els guals industrials. En el marc de la presentació de la proposta de les ordenances fiscals 2025, el ponent ha explicat els canvis que es produiran amb la taxa de residus i, com tots vostès saben, l'any passat vam delegar el tractament dels residus municipals al Consell Comarcal, que va crear una nova taxa comarcal per cobrir el cost d'aquest servei. Compartir aquest servei amb d'altres municipis de la comarca optimitza els costos i els fa més eficients. Aquesta taxa comarcal es genera a partir d'aplicar un coeficient sobre la taxa de residus municipals. Saben també que tenim fins al mes d'abril del 2025 per aplicar la llei, per tots coneguda, la 7/2022 de residus i sòls contaminants, que estableix que la taxa de residus no ha de ser deficitària i que, per tant, ha de cobrir el 100% del cost de recollida, el transport i el tractament dels residus municipals. Enguany, la suma de les taxes comarcal i municipal que aprovarem donaran una cobertura de quasi bé el 100%, el 99,12% concretament. Si no ho féssim així, estaríem incomplint la llei i ens arriscaríem a perdre subvencions o aportacions d'altres administracions. La gestió dels residus és un dels principals reptes que hem d'afrontar i ho hem de fer per nosaltres i pel planeta que deixarem a les properes generacions. Necessitem reduir el volum de residus que generem. Necessitem incrementar el nivell de separació dels nostres residus i el reciclatge per reduir el cost del servei i afavorir el planeta. Aquest gran repte l'hem d'afrontar amb màxima complicitat i participació de la ciutadania, com no pot ser d'altra manera. Per aconseguir-ho, l'Ajuntament no estalviarà en campanyes d'informació i acompanyament per fer-ho possible. Reduir residu i separar i reciclar millor ens farà una ciutat més avançada i més pròspera. Com saben, l'Ajuntament està en procés per la implantació d'un nou model de la gestió de residus municipals. Un nou model que s'implementarà si no sorgeixen més problemes contra la nostra voluntat, els que hem tingut fins a dia d'avui, s'implementarà en el primer quatrimestre del 2025 i que es basa en la instal·lació dels nous contenidors intel·ligents i tancats. Aquest nou model ens permetrà, de cara a l'any que ve, de cara al 2026, quan disposem d'informació sobre la seva utilització, bonificar per primera vegada a la ciutadania que separa i recicla adequadament els seus residus domèstics. És el que la llei del que abans els parlava anomena taxa justa. Com a conclusió, vull apuntar que el compromís del govern municipal amb tots els contribuents en relació a les taxes i els impostos es basa en l'equilibri entre el manteniment d'una pressió fiscal moderada i la necessitat de garantir la prestació dels serveis que s'ofereixen a la ciutadania i el manteniment de l'escut social que necessitem, configurant una fiscalitat adaptada, evidentment, a les necessitats i a la situació del nostre municipi. Per tant, sense més comentari, passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana, els vots en contra dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans, i l'abstenció del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies per la seva assistència, també als ciutadans i ciutadanes que ens han anat seguint, i s'aixeca el ple. Molt bona nit a tothom.
acaba aquesta sessió plenària que ha aprovat inicialment les ordenances fiscals de l'exercici 2025 en una sessió extraordinària. La proposta ha comptat amb els vots favorables de l'equip de govern, Santa Barbeta en Comú i Esquerra Republicana, els vots contraris de Ciutadans, Partit Popular i Vox i l'abstenció del PSC. En la seva introducció a la proposta, el regidor de Serveis Econòmics, Adelino Macías, ha recordat la utilitat pública en els impostos, taxes i preus públics i ha volgut repassar els diferents serveis que s'ofereixen des de l'Ajuntament de Santa Perpètua en favor de la població en tots els àmbits, des de la seguretat a la promoció del comerç o als esports, entre molts altres. En aquest sentit, Macías ha expressat que tots els serveis que presta l'Ajuntament se sostenen de les taxes i dels impostos. Per a l'exercici 2025, l'equip de govern proposa efectuar increments molt determinants en algunes ordenances fiscals i la tònica general és incrementar un 2,4% les tarifes vigents en conseqüència de l'IPC del mes d'agost. La taxa que contempla una major pujada és l'ordenança reguladora de la taxa per a la gestió de residus municipals. La proposta és d'un increment del 17,20% respecte a la d'enguany. Amb aquesta actualització, el regidor de Serveis Econòmics ha indicat que queda coberta gairebé la totalitat del cost del servei a complir la normativa vigent. D'aquesta manera, la quota tributària per unitat d'habitatge, local comercial inactiu, solar sense edificar o local industrial serà de 138 euros. En l'àmbit comercial, que es classifica segons el tipus de residus generats, les quotes anuals aniran dels 271 euros i mig fins als 872 euros. Un altre dels impostos destacats és el de béns immobles, que presenta novetats importants en matèria de beneficis fiscals. En la seva intervenció, el portaveu de Ciutadans, Kevin Romero, ha manifestat la necessitat de l'augment de la taxa de residus perquè així ho demana la llei, però ha lamentat que per compensar el govern hauria d'haver congelat la resta d'impostos. Julia González, del Partit Popular, ha expressat que els ciutadans no es mereixen una pujada tan elevada, ja que els sous, diu, no pugen i els impostos no paren de pujar. El del PSC, Joan Martínez, ha mostrat la seva conformitat en l'argument que els serveis s'han de mantenir, però va expressar la seva preocupació per l'augment de taxes vinculades a activitats puntuals esportives o les que corresponen al lloguer d'equipaments com les pistes de tennis. Martínez ha lamentat que no hi ha noves bonificacions per a la taxa de residus, que incorpora una notable pujada, i ha demanat una bonificació retroactiva quan s'hagi implantat el nou model de residus. A les intervencions dels grups de l'oposició, el regidor de Serveis Econòmics, Adelino Macías, ha expressat, pel que fa a la taxa de residus, que l'Ajuntament ha estat capaç de redimensionar el cost de la gestió de residus amb el nou model que s'implantarà en breu, el que ha comportat reduir l'augment de la taxa de residus. Macías ha lamentat, això sí, no haver pogut ser municipi prova pilot amb els contenidors intel·ligents per tenir-los instal·lats a Santa Perpètua la primera part del 2024. Això, ha indicat Macías, hauria permès tenir dades per a l'exercici 2025, explotar-les i crear l'itinerari de la taxa justa o per aportacions ciutadanes. A la seva intervenció final, l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, ha indicat que la proposta d'ordenances pretén assegurar nivell d'ingressos suficients per poder mantenir els serveis i finançar les polítiques socials en suficiència i qualitat. Aquest ha estat el resum d'aquesta jornada extraordinària plenària que ha durat 43 minuts i de la qual demà els oferirem més detalls als serveis informatius. Gràcies per la vostra atenció i bona tarda.